Hola, molt bona vesprada. Així estem, en el magazín de Telesafor, des de l'hotel RH Bairén, en Spa, de la platja de Gandia. Avui els anem a proposar un programa un poc especial, diferent. Per exemple, els donem una pista del tema que va ocupar-nos. Així veuen, una pista. Que volen una segona pista? Està darrere de mi. Així veuen, este personatge. Però poden imaginar-se de què anem a parlar, però que necessiten una altra pista. Així tenen. Han Solo, efectivament. Anem a parlar de la mítica saga de Star Wars. Així és que ho fem. I de la mà de l'agrupació ubicada així en la Safor, Tarkin, Devoradores de Sonrisas. Així és que estan preparats? Comencem. Hola, soc Kylo, villano de les últimes entregues de Star Wars. Ja saben, anem a desconnectar el casco. És el tema que s'ocupa en este especial magazín que volem dedicar a la saga de Star Wars. Però, clar, jo així a soles no puc fer la festa. Hem tirat mà d'un col·lectiu de seguidors de la saga Star Wars que ho viu com el que més. Estem parlant d'una entitat que està ubicada en la Safor, però van allà on els criden per a posar la nota de Star Wars en qualsevol acte. Així és que prenguem bona nota perquè anem a conèixer a Tarkin. Ells pues, van a fer-nos somiar en esta saga de Star Wars. Anem a conèixer els personatges. Aniran entrant ara mateixa, estan així, però primer que passe el piloto imperial de la saga de Star Wars. Així el tenim el personatge. És piloto imperial. Dins està Fran Struck, ara anem coneixent, i també, clar, no podria faltar endavant Chewbacca, que el tenim així, que arribarà a travessar els cables. Chewbacca, allà per les altures. Baix està Javi Castillo, però ens acompanyen més personatges. El Royal Guard és el guàrdia real. Està baix Pedro Esteban, que va sumant-se a la família. I també que passe Darth Vader, que està interpretat per Vicent Sampablo, que s'afegeix a la família. I per últim, Kylo Ren, que baix està endavant, és Jaime Pascual. Bueno, Kylo és net de Darth i és fill d'ací, de Han Solo, que hem vist al principi. Bueno, teniu així els micròfons, agarreu els micròfons cadascú, este és el teu, Chewbacca el tindràs per allà al costat. Escolteu, suposo que estareu acostumats a aquests personatges. Sou fanàtics de Star Wars? Comenteu-me. No sé si es podrà parlar. Millor que el lleves el casco, Fran, perquè si no, malament. Muy buenas. Jo crec que també s'agrairà, no? Llevas el casco una miqueta que pegue l'aire. Arriba't el micro. Estem acostumats a patir, però... Bueno, ahí si, no podem, si no patim, millor. Fran i Javi, comenteu-nos. Sou seguidors fidels de la saga Star Wars, no? Sí, i això vos ha dut a crear Tarkin, és l'entitat. Sí, Tarkin és un dels personatges molt important de la primera pel·lícula que es va fer en tota la saga. Uh-huh. És l'amo i senyor de l'Estrella de la Muerte, que també la portem en l'escut. I clar, era un personatge que, pues, que altres associacions no el tenien, no? Uh-huh. I vam escollir Tarkin per el seu poderío. Sí. És... el braç dret de l'emperador, que és el que més mana. Bueno, jo tinc que reconèixer que jo no sóc seguidor de la saga Star Wars. Aneu a matar-me, de ben segur. No. Però, deia, teniu un lema, perquè sou Tarkin, i teniu en el... tinc que ser apuntat, no sé per on ho tenia, en l'idioma de la saga... L'escriptura és de Star Wars, el Rubeix, que... Ahí el tenim en la bandera. En la bandera. Que porta Kylo. Són aquestes letres... Y bueno, tenemos puesto Devoradores de Sonrisas. Devoradores de Sonrisas, sí. Porque ese es el objetivo, ¿no? Porque vosotros, ¿desde cuándo existís Tarkin? Pues ya fa 5 años, ¿no? 5 años, 5 años portem junts. Y ahora, lo que sabes comentar, en el alicien que te... que no simplemente es Star Wars. Nosotros lo que fem es que intentem portar somriures o a un hospital on se mos crida. Ara, bé, perquè ens heu portat imatges d'algunes de les activitats en les que esteu col·laborant. Per això deia jo que aneu allà on vos criden. Esteu ubicats a Sinosafor, però aneu allà on vos criden.
perquè és el vostre objectiu. Vosaltres col·laboreu, per exemple, en Alma d'Acero, no? Col·laboreu. Sí, portem ja, si no m'equivoque, 4 anys seguits en Alma d'Acero. Mos criden i anem. Uh-huh. Entonces, que poden apuntar-se i, a més, d'unes altres associacions, com Saga Skywalker, sí. A millor que està ubicat en València, més que res, venen des de València, en la cabalgata d'este fin de setmana fallera. Sí, també ho ha estat la cabalgata des de Alacant, va vindre uno des d'Alacant, va vindre uno des d'Onda, en Castelló. Perquè estem parlant, la cabalgata, vosaltres, de la mà de, era de la Comissió de Màrtirs, sí. Anàveu aportant aquest projecte solidari, perquè és això, és el caràcter solidari de tots vosaltres, no? És el que vos mou. Sí, sí, la veritat és que... Sí, no, ese és el nostre objectiu, perquè... És evident que n'hi ha carències en tota la comarca de la Safor i en tota Espanya, sí. I allà on ens demanen, doncs nosaltres intentem fer el que puguem, és dir, Buñoleres Sense Fronteres hem col·laborat en elles, en Caritat Gandia també hem col·laborat, Espanyol també hem tirat la moneta, en Caritat València també, és dir, quan algú ens demana algo, che, necessitem una llevadora, sí. Doncs nosaltres allà que anem, ens vestim, comprem la llevadora i la donem allà. Però la veritat és que per les xarxes socials esteu ahí i es veu l'atractiu que teniu, perquè és que estem parlant de Star Wars. Jo sóc l'oveja negra de la família, però temos de seguidors i allà on aneu la gent és fer-se la foto en vosaltres. Això suposa sí, és que agrada, no? Inclús la gent que no coneix Star Wars, sí. Coneix millor el papi. El papi. Com és l'abuelo. Crec que hi ha algun micro per ahir amagat. No sé si per on està, si pot arribar. En aquest cas... Sí, sí, perfectament. Arriba't un poquet més el micro. Ah. No, arriba-te'l a la boca. O a la màscara. Sí, a la màscara. Sí. Bueno, tu eres Darth Vader. Sí. Suposa que tu tens especial atractiu per a la gent per fer-se fotos en tu. Sí, és el personatge que més en Chewbacca, que més es fan les fotos a la gent. Sí. Sí. I a més, escolta... també, però té més tiró Darth Vader i Chewbacca. Clar, sí. És que el personatge té el sí. Seu secret, clar, no? Té la seva... Pensa que en la primera pel·lícula Darth Vader va tindre un minut i alguna cosa sols en total i ja es va declarar el roïn més roïn de tot l'univers. En un minut i alguna cosa que va ser en la primera pel·lícula que van fer. Entonces, sí. Hi ha gent que no coneix Star Wars però el reconeix ahí en seguida i reconeix a Chewbacca. Ara, dis-li el que diu una vegada des de Chewbacca. Què diuen? Pues le diuen el perrito. El perrito, el mono, el... Chimpancé. No, lo curiós de tot és que si te dones... Bueno, si entengueres, sabries que tots són roïns, són de la part sí? fosca de Star Wars. I és lo paradoxic, és a dir, som de la part fosca, llevant Chewbacca, però ens dediquem a ajudar els demés en el que ens necessiten. Clar, de la part fosca, que diuen que és la part que més atrau. Sí. Que més agrada a la gent, no? Sí. El malo de la pel·lícula és el que sempre gusta. Sí. És que em pareix a mi que els roïns sempre tenen els millors cotxes, els millors barcos. Sí. Sempre. O els millors naus. Sí. En este, sí, en este sí, cas. Sí. Bueno, este veient així, deia, Darth Vader, tenim el seu net, Kylo, que és fill de Han Solo, que el tenim així. Teniu bona relació familiar o com està el tema? Ahí està al 50%. Al 50%? Oye, ¿cómo se lleva de estar ratos y ratos debajo del... pregunto en verano, cuando hace buen tiempo. Muy mal. No se lleva muy mal porque hace mucho calor, esto transpira poco en general, tanto la máscara como el traje. Sí. Y este es, entre comillas, el cómodo. Por ejemplo, el que lleva Vader es más complicado. Mm. Bueno, en tu caso, Jaime, ¿estás desde el principio en esta asociación, cuatro entidad? Cuatro años, al poco creo que empezó Fran y demás a montar todo lo de Tarkin y hará unos 4 años, más o menos. 4 años. Y comentemos entre todos, todo eso, el que porteu, vamos, que eso no es cuestión de 2 días. ¿Se ocurreu de valent para tindre esa reproducción fidel dels personatges? Sí, la verdad es que no n'hi ha res barat. Això sí que és de ver, és lo primer. Perquè molta gent diu, uf, jo vull fer-me el de Darth Vader. Pues el de Darth Vader, la broma, lo més barat que pot costar-te, si pareix que siga de xoguer, però algo acceptable com ells, sí. No t'estalvies més menys dels 1.000 euros. Hasta allà, pa cadal, jo he vist de 3.500 i de 4.000 euros. Peces com este casco, per exemple, sí, que tenim així. Me l'apropes, per favor? Gràcies. Ese casco per ahí... M'imposa a mi, el en este cas, el Royal Guard. És la guàrdia. Anem a recordar, Pedro Esteban.
Està Ibas, imposa, no? Té que imposar, que és el seu paper, sí, no? Com a guàrdia real. Este és el... Ah, per exemple, ese casco tu pots o comprar uno igual en una tenda o com ese que portem nosaltres. És més lleuger, però mos porten el molde fet, el tallem, el lligem, el montem, el pintem si és necessari. O sea, n'hi ha un treball. Aunque sí, demanen el molde, no sé com es diu, termoformat, sí, després tenim que tallar-lo tal, i tota l'armadura igual. Sí. Entonces, n'hi ha coses que ho fem nosaltres, per exemple, el jaua que tens, que has ensenyat antes, el de les jumetes dels xiquets, sí, està tot fet a zero a mà per a la cabalgata. Sí. Per exemple. La veritat és que va ser una experiència bonica. Gràcies, Guàrdia Real. Va ser una experiència bonica la de la cabalcada, no? El que dieu, traure somriures, no? A la gent. Sí. Això no... Anava a dir que no es paguen diners, però bueno, sí que es podria arribar a un acord, però això és molt, molt agradable, no? I... Sí, no, la veritat és que és agradable que la gent se vulgui fer fotos en tu i sobretot quan t'estàs passant mal, perquè no te vaig enganyar, després quan te lleves la samarreta que portes baix, la tires al techo i se queda pegada, perquè acabes empapat. Però penses en l'objectiu, és a dir, fas que un nano somriga i has prou. I si damunt saps que el que te van a donar ho pots donar a una associació que va ajudar a algú, doncs ja no passes ni calor, ni fred, ni res. Ho fas molt, molt, molt a gust. O com l'última vegada que vam estar en la fe, que vam estar més de 3 hores i mitja en estratges posats. Vam visitar, crec que van ser 4 plantes, que allí diuen 4 torres, hi ha torres, i van ser 4 passillos immensos ple de xiquets, que no hauria de ser així. Yeah. Però bueno, els xiquets, hi havia xiquets que no volien alçar-se del llit i aquell dia corrien pels passillos darrere nosaltres. I tot això gràcies a vosaltres. Una cosa, el tema de la distribució dels personatges, cadascú ha triat o ha tingut que negociar entre vosaltres? No, cada un té en teoria el seu tratge. I això és la realitat, cada un tenim el nostre tratge. Algú només diu un. Però fer el personatge, vull dir, tu tenies clar que tu volies ser Chewbacca, no, o algun company teu, jo també, pues, a veure... Mos apanyem entre nosaltres, és a dir, en realitat jo sóc trooper, jo sóc el que porta el casco i és el meu, però és veritat que com este és el que més crida l'atenció i Vader també, pues anem tornant-nos. Sempre... No podem faltar en un evento. Si ell que és trooper decidís deixar el seu tratge i portar el Chewbacca perquè ningú el té posat i agarres el poso, per exemple. Jo anava a preguntar què m'he dit la plataforma que portes baix. T'he vist caminar i la veritat estava patint de vore el caminar. Costa una miqueta, però bueno, al final t'acostumes. 40 centímetres. 40 centímetres. Una cosa, n'hi ha de més grans. El que més sua és Chewbacca. No crec que sigui. O està per l'estil. Jo me vaig ficar navegant. El mono que porto és d'estos i nufugós, crec, i poc més o menys pateixes un poquet de calor. Sí. Però... Sí, però te fas els teus invents, te fiques un ventilador dins, perquè una bateria xicoteta... Bueno, això són coses que... Això es queda a casa. El secret. No n'hi ha que contar el secret. Bueno, heu vingut ací perquè aneu amb la vestimenta de cada personatge, però teniu l'equipatge complet. Veiem ací, per exemple, esta espasa, que la tenim ací connectada, és a dir, que si es veneja fa el soroll, és a dir, que teniu els complements que fa falta, necessaris, socorreu. Sí, intentem, clar, a veure, des del que cal intentem que quasi tot siga el més fideline possible. O sea, jo, per exemple, este en concret, este tratge, té totes les mesures exactes de la pel·lícula, hasta inclús els centímetres, igual que la pel·lícula dels tubos. Estos tubos són els mateixos agarres que en la pel·lícula, de màscara de gas anglesa, per exemple. És de màscara de gas portada a Inglaterra. Són els mateixos que van gastar en la pel·lícula. Les botes són botes del exèrcit russo, també. No les he comprat en la sabateria, són de l'exèrcit russo. No, de pego. Són les mateixes que van comprar per fer la pel·lícula, encara pots comprar-les per ahí. Això o una reproducció. Que perfectament, en vosaltres, el que tenim així, podríem fer la pel·lícula perfectament. Sí. Sense escapar-nos massa. És més, clar, en les antigues es caien moltes peces i a nosaltres ens cauen menys peces. Sí. Això anava a dir, parlant de l'evolució, ja com a aficionats, com a apassionats de la saga, suposa que l'evolució des del meu total desconeixement, l'evolució que ha patit les diferents entregues, anar sorprenent-vos, ha sigut una evolució creixent
el que són les diferents entregues, les sagues, la saga de, la, de Star Wars, o ha hagut algun pico, alguna baixada que ha tornat a pujar? És que podem això, ser crítics. És que això és molt variopinto. N'hi ha gent, per exemple, com jo, que per mi Star Wars és 4, 5 i 6. I dona, però dona moltes gràcies per tot el demés. M'encanta tot el demés i sempre trac algo bo d'alguna de les pel·lícules. Després n'hi ha gent que odia certa pel·lícula. Jo no puc odiar certa pel·lícula, sempre trac algo bo. Sí. Però n'hi ha de tot. Coincidiu tots així? Sí, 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 sí. Però a veure, quina és la que més vos agrada de les tres? Quina saga? Qui no puga parar pot dir el número, en els dits. 4, 4, 5 i 6. Pues coincidís en tu. Sí, jo també coincidí. 4, 5 i 6. Sí. La de Chewbacca també? La de Rogue One es que... també. La de Rogue One. Sí, n'hi ha després seqüeles. Però és que hasta xiquets xicotets, aunque venguin les noves, veuen les velles, es queden més enamorats de les velles. Mm-hmm. Fem un repasso. Així, esta pistola que tenim així en la mà, per exemple, esta també la feu servir. Esta és de quin, és algun personatge en concret? De qui... És una E-11 del soldado de asalto Trooper, Stormtrooper. Per exemple, això està feta en impressora de 3D. Feta en impressora de 3D? Sí, no pots comprar una que siga tan fiel. Tens que fer-te-la en impressora de 3D. Eixa té una part que és comprar, totes les demés peces fetes en 3D d'impressora, però actualment ja se les fan senceres en impressora 3D. Uh-huh. I d'una arma a una altra és la que jo mostrava en arrancar este programa d'avui, que és este rifle un poc llarg, no? Sí, això és d'un Tusken, que és el mateix que està ahí, morador de les arenes, i aquesta arma està feta des de zero per uno de l'associació que... N'hi ha més d'un que té unes manetes increïbles. Està polida des d'un principi, agarrant les mesures de la pel·lícula, els detalls, tindre gust i... La veritat és que no sé, tota aquesta gent que va mi... Jo no sé d'on trauen el temps. No ho sé. Perquè compartiu esta passió. Després tenim este casco d'ací, a veure si puc agarrar-lo per a no carregar-me-lo. Este d'ací, perfecte, gràcies. I este... Així el tenim, dèieu, que este és el casco de quin personatge? Clar, aquest també és fet totalment de zero. Aquest és morador de les arenes. Tampoc te'l pots trobar en ninguna tenda. Entonces, tens que ficar dins, és un casco d'obrer. I si mires els punxos que estan dalt del tot, sí, veuràs que pràcticament són plastidecors. Els punxos són plastidecors, però és que són així en la pel·lícula. Estàs desvelant el secret. Entonces, no, no, que pareixen un plastidecor, però, sí, però sí, és sí, un tros de fusta rebaixat, un tros de fusta. I tot això, tots aquests elements, esteu a casa repartits o esteu en algun lloc? No, la majoria ho té així, Fran, no, en no, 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 no. Jo no sé si us heu plantejat el votar algun tipus de, no sé si de museu, que pugueu mostrar tot el que teniu sí, mentre no feu ús dels trajes, per exemple. Plantejar, si sí, el problema d'això és on ho fiques, costa diners llogar un local, n'hi hauria que tindre seguretat perquè la gent és molt de palpar i com ha dit sí, bé en Fran, els trajes estos costen un dineral i mos ha costat molt localitzar-los, entonces tindria que tindre un mínim de garanties, però sí que s'ha muntat alguna en València, sobretot. Sí, però sí, València, sí. Uh-huh. Sí que mos encantaria tindre una petita exposició en Gandia, gratuïta, la veritat sí, és que gratuïta, jo no voldria que fora pagant, sí que m'agradaria que entrara millor, donar una miqueta d'arròs, macarrons, el que fora, algun tipus d'agraïment per després donar-ho. I té raó, faria falta una miqueta de seguretat perquè, per exemple, aquest Han Solo està fet de falla. Això anava a comentar, a parlar d'esta peça, feta de falla, comentaves? Feta de falla, però un artista fallera que és de Gandia, Ainhoa Tarrazona, que ha pintat moltes falles en Gandia, sobretot infantils, que han guanyat una muntanya de premis. Això i la nau que es va veure en el desfile l'ha feta ella. Uh-huh. Això és treball a mà, o sigui, és que és indiscutible que si tens gust, deixen coses que el deixen bocabadat. I jo suposo que també, no sé si dins de la vostra afició, passió, entra el compartir, anar a esdeveniments, actes sí, que se celebren. Suposo que s'haureu menjat prou... Sí, de vegades en quan anem a actes, està el manga, la Japan Week,
Está el Salón del Còmic, sí, pues vas, però vas més, a no ser que apliques un acord benèfic en ells, sí. Vas com a o espectador o poses el traje i vas allí a, uh-huh. a gaudir de tota la gent, riquent en tota la gent. Pues jo crec que des d'ací podria aprofitar de fer una crida, ja que estem ací, que algú estarà pinamos en sa casa, que en el cas de Gandia, fer algun tipus de no que aneu vosaltres a altres actes a col·laborar o a participar, sinó que vosaltres fóreu els anfitrions i fer alguna mena de trobada o de alguna fira temàtica o no sé com dir-ho, per a, i atraure, convidar altres persones que també són aficionats a la saga. Clar, és que una reunió aixina, si això hi siguera bé i anirà més, això atrau més gent per a Gandia. L'atractiu turístic que pot ser sí, per a Gandia és clar, perfecte. Però també n'hi ha una realitat. Nosaltres treballem, nosaltres tenim família i el temps que ens queda és molt, molt, molt reduït, que ho dediquem en el nostre temps lliure, ens encantaria, evidentment, vamos, en els tancats ho faríem, però això suposa una inversió de temps molt considerable, sí. molt considerable. Seria local, ajuda però, a preparar gent... Agarrem la bandera, si algú ens tira una maneta a l'Ajuntament o alguna administració a fer-ho, nosaltres ens ho deixem. Facebook. Sí, anem sí. a dir, per a posar-se en contacte amb vosaltres, és a través de pàgina de Facebook. Sí, la pàgina de Facebook és el nom que teníem antes, que era Tarkin Boys. Mm-hmm. I el Boys ha quedat pel camí. Sí, però anirà canviant-se, ja està canviat en paper, això és Tarkin. I s'identifica molt bé perquè la primera foto que n'hi ha estem en el Palau Ducal. Sí. Tota la tropa, part de la tropa en el Palau Ducal. Quants sou en total? Perquè ací esteu, en 5, sou algú més? Sí. Sí. Quants sou? El dissabte, el diumenge, la cabalgata, eren 24 figurants. 24 sí, perquè els nanos nostres són els que porten el traje este. Ah, este que tinc així. Sí, que s'han incorporat ells ara també a la, que al tema. Que està tot fet a mà. Sí, sí. Heu comentat? Sí, això està des de zero, sí. Una cosa, que el que dèiem, que si algú vol col·laborar, contribuir, aportar, ja no només alimentació que puga donar-se a persones que ho necessiten, col·lectius que ho necessiten, si algú vol aportar el que siga, també, o vol patrocinar o el que siga, sí, també supos, està la porta, sí, sí, la porta oberta. Per supos, jo crec que sempre és d'agrair. Ens gastem molts diners en gasolina, quan acaba un acte ens gastem diners apanyant moltes coses. Sí. Es trenquen, pareix que no, però es trenquen, no són armadures de veres. Ja. Pues he de posar el punt final. Vos he donat, però infinites gràcies d'haver-vos preparat per a este moment de la xerradeta, de la entrevista en el magazine de Teresa Fort. Sé que vau vindre ací fa més de 2 anys, vau vindre a conquerir el magazine de Teresa Fort, però som agraïts de tornar ací, perquè volíem actualitzar, saber què és de vosaltres i que continueu en aquesta línia, sobretot aquesta vessant solidària de Tarkin, que la veritat és d'aplaudir. Moltíssimes gràcies i per molts anys, no?, que continuï. Sí, per molts anys. I, bueno, jo, la veritat és que nosaltres tenim que agrair moltes vegades, voldria agrair pues, la gent que ve a veure-nos, la gent que a millor no aniria a un event i va per veure-nos i és benèfica en aquest event, i agrair a les nostres dones la paciència que tenen també, la veritat. Però també suposa que disfrutaran en algun moment. Sí, sí, fan de staffs. Perquè sempre necessitem un staff darrere de nosaltres que no li xafen la capa a Darth Vader, que a mi no me xafen el moño, és dir, sempre. Entre tots feu la festa. Sí, sí. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Fran, Javi, Pedro, Vicent, Jaime, per vindre ací i a disfrutar, a seguir disfrutant dels personatges. Moltes gràcies a tu. Gràcies. Gràcies. Adeu. Posem el punt final, ja hem vist. Esta era la nostra proposta per a este magazine especial dedicat a Star Wars de la mà de Tarkin, esta agrupació d'apassionats de la saga de Star Wars que continuen treballant i allà on es criden, com dèiem al principi, allà acudixen. Així és que, per nostra part, no res més. Des de Star Wars posem el punt final a este test de magazine. Moltes gràcies.